I mentre les més de 9.000 hectàrees cremades hi ha terreny agrícola i ramaderies destrossades. Encara és prompte per a conèixer les xifres definitives, però les associacions agràries ja avancen que les pèrdues seran incalculables. Ha començat sol, l'hort. Això és l'hort que regàvem nosaltres antes. Està tot cremat, això. S'hi ha plegat el foc. Taronxers, oliveres, ametlers, garroferes, vinyes, moltes collites s'han quedat en cendra, però també infraestructures necessàries. I les explotacions ramaderes han perdut també les pastures. Van a tindre que alimentar els animals en palla i pienso i això és molt costós. Sense flors tampoc hi haurà producció de mel, pèrdues que diuen poden incrementar encara més l'abandonament en el sector. Per això demanen ajudes extraordinàries. Els productors el que necessitem és que la Generalitat habilite ara una línia d'ajudes per a la recuperació i la capacitat productiva, fins que es comencen a tindre producció de les noves plantacions que puguen realitzar. Un sector que, si està en actiu, fa de tallafocs.